Hola, avui començàvem amb molts núvols alts i mitjans a l'oest del territori i també, com podíem observar, des de Tortosa amb alguna boirina que mica en mica s'ha anat esvaint, però aquests núvols alts i mitjans sí que s'han mantingut al llarg de tota la jornada. Han sigut els protagonistes, com també ha sigut protagonistes els valors de temperatura màxima, que en molts punts del país han sigut força destacats per un mes d'octubre, valors que han arribat a 28 graus en molts punts del litoral i prelitoral, i en el cas de les comarques gironines fins i tot trobàvem els 29 graus de Santa Coloma de Farners o també aquests 30 graus de màxima a Cabanes, valors, com diem, força destacats. Pel que fa a l'estat del cel, ja hem comentat que els núvols alts i mitjans han sigut els protagonistes del dia. Anaven circulant d'oest cap a est i sobretot han sigut més abundants a l'oest del territori, sobretot a les comarques lleidatanes i tarragonines. En canvi, a la meitat est del país hem trobat força més clarianes. De cara a les properes hores encara continuaran circulant, encara durant la matinada han de ser força abundants i demà al matí, durant el dimarts al matí, ja hem d'esperar que el cel quedi entre poc i mig ennuvolat, tot i així podran ser encara una mica més abundants a punts del Pirineu i Prepirineu, i ja al final del matí també podem esperar que es puguin formar alguns núvols baixos a punts del terç sud del país, amb una temperatura mínima demà que serà similar a la del dilluns. Durant la segona meitat del dia no canviaran especialment les coses, i és que hem d'esperar que continuïn circulant tots aquests núvols alts i mitjans, que encara arribaran a bona part del territori, i a més els núvols baixos que es començaven a formar al terç sud podran anar-se estenent a més punts del litoral i prelitoral. A destacar que demà la temperatura pujarà a punts de l'interior, fins i tot pujarà fins als 29 graus a punts del Pla de Lleida. En canvi, allà on avui els valors han sigut més elevats, a punts del litoral i prelitoral, seran similars o una mica, sobretot una mica més baixes que les del dilluns. A destacar també aquest vent que simbolitzem a punts del Pirineu i Prepirineu, i és que bufarà amb ratxes molt fortes a les cotes altes. Per aquest motiu s'ha activat un avís per vent que, com podem observar, afecta a punts del Pirineu i Prepirineu. I pel que fa a l'avanç de pronòstic, doncs ens esperen pocs canvis de cara a dimecres i dijous, jornades de molts núvols alts i mitjans i de pujada de temperatura. En canvi, divendres, tot i que els núvols alts i mitjans continuaran arribant, hem d'esperar que la temperatura tendeixi a la baixa. I això és tot de moment des del Servei Meteorològic de Catalunya.